des del Neandertal, els humans disposem d'energia a base de cremar. Cremem, cremem i cremem. Petroli, gas, carbó... I això té les seves conseqüències que ara comencem a veure. Per tant, l'única opció que tenim és dissenyar sistemes que ens permetin disposar d'energia sense cremar res. I l'energia la tenim al nostre entorn. Amb l'aire, el vent, el sol, el subsol, la tenim aquí. Per tant, si no ho fan les empreses que fins ara ens han subministrat energia, fem-ho nosaltres.